Attendees are in listen-only Bona mode. tarda a tots. Reprenem aquests cursos que venim fent des del mes de desembre. Recordeu que ja vam fer dues sessions en aquell mes. Avui les reprenem tal com us hem anunciat en els correus que heu anat rebent. Avui parlarem sobre SEO, ho farem amb el Quique Azcona. De seguida us el presentarem i el tindreu amb ell en pantalla, però abans volíem saludar els qui estem compartint aquesta sessió. D'una banda, aquí els estudis de la xarxa, tenim en Jordi Cortines, en Roger Sánchez, la Soraya Mas, la Isabel Pérez, en José Gallardo, la Francina Vidal, la Carme Parres, en Didac Alcántara i la Laia Micó. I seguint-nos online, també companys de la xarxa, en aquest cas en Joan Catà, que veiem que encara no s'ha incorporat, però alguns estan en procés d'anar-se incorporant a la sessió, en David Martínez, la Lluna Antúnez, en Gavi Barragán, la Laura Pinilla, la Montse Cebrián i la Marta Rossell. Ens acompanyeu des de diferents entitats arreu del territori, en Joan Viernés, de l'Ajuntament d'Ascó, la Núria Cabrera, de l'Ajuntament de Barberà del Vallès, en Joan Garcia, des de la veu de Sant Joan a Sant Joan de les Abadeses, la Maria Dolors Garcia, també d'Ascó, diversos companys veieu de la televisió d'Ascó i de l'Ajuntament que s'incorporen en aquestes sessions. També tenim des d'Escó mateix la Dolors Rodríguez, la Mònica Ortega, també des de la veu de Sant Joan, a Sant Joan de les Abadeses, en Roger Jordà, des de Vídeo Escó Televisió, en Rubén Obret, des de 25 Televisió, l'Ester Amill, des de RTV10, en Manel Rius, des de Televisió de Costa Brava, en Víctor Palomar, des del Nou TV, la Lourdes Meronyo, des de Ràdio Banyeres, l'Albert Ramoneda, des de la veu de Sant Joan, la Berta Francàs, des de l'Ajuntament de Berga, la Laura Téllez, des del Maresme, des d'Ona Malgrat, concretament, i en Joan Miquel Fernández Álvarez, des de Cugat.com. Benvinguts tots, us recordem per aquells que ja vau participar en alguna de les altres sessions, també per als que ho feu per primera vegada, que la sessió dura una hora exacta. Dedicarem aproximadament uns 40 minuts a l'exposició del ponent, d'en Quique Azcona, i 15 minuts a les vostres preguntes. Les preguntes ens les heu de fer arribar a través de l'apartat que veureu en el panell de la vostra dreta, allà on diu preguntes, en funció de l'idioma que hàgiu triat predefinit, us pot sortir en diferents idiomes, però en qualsevol cas sempre respon a aquest concepte. Us demanem que no ens envieu preguntes durant la sessió, perquè si no serà una mica de desgavell. Nosaltres us avisarem, Quique, en el moment que puguem obrir aquest torn de preguntes, a partir de llavors ho feu i nosaltres les anem passant al ponent i us les anirà responent. Això sí, si algú que es perd, si algú que té qualsevol problema i necessita parlar amb nosaltres, també ho pot fer a través d'aquest apartat o de l'apartat del xat per a aquells qui en disposeu també en el panell de la vostra dreta. Si algú durant la sessió té problemes tècnics, de caràcter tècnic amb les connexions, pot trucar-nos al telèfon 93 508 0621. 93 508 0621. Fets tots aquests advertiments, ara sí, us presentem el Quique Azcona, l'esteu veient en la imatge del costat. En Quique treballa al Departament d'Interactius de la xarxa, administra i gestiona blogs, web i plataformes d'intercanvi de continguts entre emissores de ràdio i televisió locals. També analitza dades i col·labora en l'estratègia, la creació, la gestió de perfils i la distribució de continguts a les xarxes socials. En Quique va formar part del Consell 2.0 que va assessorar la candidatura de Sandro Rossell a les eleccions al Futbol Club Barcelona l'any 2010. És màster en Comunicació 2.0 per la Universitat d'Alcalà i postgrau en Web 2.0 de Comunitats, Xarxes Socials i Vídeo Internet, Web 2.0, Aplicacions i Programació per la Universitat Pompeu Fabra. Quique, quan vulguis, endavant. Gràcies, Núria. Gràcies als que esteu aquí i als que esteu connectats. Ara se'n reien els d'esports de la Roser. No podem riure, Bueno, avui el que volem fer és una introducció, una iniciació al concepte de SEO. El que pretenem amb la sessió d'avui és que aquells que no coneixeu el que és el SEO ho entengueu i que al finalitzar la sessió pugueu també posar ja en pràctica alguna de les solucions, de les estratègies que us exposareu, de les eines que farem servir. Per explicar què és el SEO, també explicarem una miqueta com funcionen els cercadors, una miqueta la història dels algoritmes de Google, parlarem també d'implementació del SEO a la pàgina,
Hi ha una part de SEO on page, que és l'adequació dels nostres continguts que fem el dia a dia a aquest SEO, i també parlarem una mica de SEO aplicat a xarxes socials. I finalment veurem algunes eines que ens permetran pues, saber si aquesta feina pues, l'estem realitzant correctament. En principi, aquesta sessió està avançada per fer l'Ajuntament amb una analítica, però a mesura que ha anat evolucionant la preparació hem coincidit en que és millor separar-les, amb la qual cosa properament pues, farem una sessió d'analítica web exclusivament pel tema d'analítics. Llavors, comencem. El SEO, el SEM i el SMO. A internet, això ha quedat clar, si volem que el públic arribi al nostre contingut, hem de seguir una sèrie de regles bàsiques. Si fem SEM, perquè comenceu a diferenciar entre aquests tres conceptes, avui bàsicament farem SEO i SMO, el SEM el fem servir quan volem aparèixer aquella part superior dels cercadors on apareixen els anunciants. És una forma de màrqueting per la qual tu, a través d'una plataforma de Google que es diu Google Ads, el que fas és optar a una sèrie de paraules, entres en una mena de subhasta, compres aquelles paraules i després pagues en funció del número de clics que rep el teu anunci. La part orgànica del cercador és la part de SEO. Les sigles de SEO significa Search Engine Optimization, és a dir, optimització perquè orientada als cercadors, als algoritmes dels cercadors. I després la Social Media Optimization és l'optimització de cara al social media. Veurem també que hi ha una part d'implementació i també una part d'estratègia que en properes sessions, com per exemple que farà la Iuna sobre xarxes socials, ampliarem molt més. Avui ens dedicarem només a la part més tècnica. Els algoritmes de Google. Un algoritme, des d'un punt de vista de programació, són una sèrie de normes, d'accions, que s'han de complir per arribar a un objectiu. L'algoritme de Google, del cercador, són una sèrie de normes que ens marquen per poder posicionar el nostre contingut. Si nosaltres coneixem aquestes normes, sabrem què hem de fer a la nostra web i als nostres continguts perquè aparèixer a la primera pàgina i al més amunt possible, o a la segona pàgina, en funció de la competència que tinguem. D'acord? Ara el que farem és repassar una mica com ha funcionat. Abans que naixés Google, era suficient amb la nostra pàgina web amb marcar una sèrie de paraules clau perquè el nostre contingut sortís ben posicionat. Quan arriba a Google, fa una primera actualització que el que fa és reforçar la marca en funció dels enllaços que tinguem a la nostra web. I comença a donar valor a aquest aspecte que abans no es feia. És a dir, si la nostra web estava molt linkada, sortia millor posicionada. D'acord? Una actualització posterior, Google Caffeine, el que feia era premiar l'actualització de les nostres webs. Si generàvem molt contingut, la nostra web també era capaç de guanyar posicions al cercador. Google Benaix el que feia era millorar la cerca personalitzada. Això és el concepte de bombolla de filtres, que no sé si ho heu escoltat alguna vegada, és a dir, el cercador el que fa aprendre de la nostra experiència de navegació per donar-nos uns resultats a nosaltres. Això ja no depèn tant de la nostra acció, sinó d'aquesta actualització que es va fer, que és per millorar o adaptar, en teoria, millorar no, però sí adaptar als resultats de cerca el que un usuari fa a la web. És a dir, si jo soc banquer i busco banc, em donarà uns resultats. Però si soc fuster i busco banc, em donarà uns altres diferents. D'acord? Una altra actualització, Google Panda, el que es pretenia era potenciar totes les pàgines que mostren un contingut únic i singular. És a dir, un contingut de qualitat. Això és el que valoren els cercadors i entenen com a contingut de qualitat. Que siguin únics i ben elaborats. Això ho veurem després. Què penalitza això? Doncs quan en Google Caffeine premiava l'actualització de les webs, el cortapega era constant, la duplicació de continguts, doncs Google va dir, escolta, aquí m'està sortint molt contingut que és molt
repetitiu, el que he de fer jo és premiar la gent que treballa el seu propi contingut. El cortapega, el penalitzo. Google Penguin el que fa és potenciar les webs amb enllaços de qualitat alta. Un enllaç de qualitat alta és aquell que ens, un enllaç de tornada que ens dona una entitat que Google considera una web, que Google considera que és de molt de valor. Si s'està enllaçant a la Universitat d'Oxford, pues considera que és de molt de valor i que el nostre contingut té un valor. Això també està pensat per paralitzar el que es va crear a partir del reforçament dels enllaços, que era una mena de mercat negre d'enllaços entre les webs. La gent el que feia, com anava molt bé, estava molt enllaçat, hi havia empreses, hi havia pàgines que es dedicaven únicament a comprar enllaços i fer una llista molt llarga d'enllaços, perquè ja són només enllaços. Tot això queda paralitzat. I finalment, que és amb l'actualització que estem ara, perdó, que és el Google Colibri, més fàcil que el Hummingbird, que és un canvi adreçat al que es diu o es vol dir web semàntica i que premia molt més els enllaços i la interacció que ve des del social media. Aquí ja podem començar a comptar els enllaços de Twitter, els retweets, els m'agrada del Facebook, els miso de Google Plus, vale? Fer una barreja de tot. D'acord? Llavors, anem a intentar explicar com, o entendre com treballar amb els cercadors. Això és bàsic per després, si entenem el concepte, ens serà més fàcil després d'aplicar. Què fan els cercadors? Com treballen? Primer de tot, rastregen la web milers, milions de milers de documents a través d'una xarxa d'enllaços. Nosaltres, quan enllaçem el nostre contingut, estem generant aquesta xarxa. Si nosaltres generem contingut i no l'enllacem amb una altra, la IEM, el cercador serà més difícil que ens trobi el nostre contingut. D'acord? Què fan després? Un cop han trobat tot el contingut, el que fan és indexar-lo. És a dir, amb els seus servidors el categoritzen i el guarden en funció de la informació que li donem nosaltres. Si nosaltres estem penjant contingut a la xarxa en el que no donem una informació als cercadors, a aquests robots, aquestes aranyes, el que farà és no categoritzar-ho correctament o no categoritzar-ho directament, amb la qual cosa l'usuari no podrà trobar el nostre contingut. Després, som capaços avui en dia de calcular la qualitat del contingut. Com ho fan? A través de dos aspectes, la rellevància i la importància d'aquest contingut. La rellevància són les paraules clau que posem al nostre contingut, per escriure el contingut, el tipus de contingut que posem, és a dir, si posem imatges, si posem vídeos, si posem text, i la quantitat de text. Després veurem quins són els mínims que Google considera que és un text de qualitat i on ens hem de quedar i fins a on hauríem d'arribar. I després, la importància o valor a partir de la quantitat d'enllaços que entren, també si tenen valor o no tenen valor, i de la distribució del nostre contingut a través de les xarxes i quina interacció hi ha a aquestes xarxes. El nostre contingut és molt retuitejat, té moltes mencions, té molts més ons a Google Plus, té molts likes de Facebook, el posicionarà també. En funció de tot això, el cercador el que fa és posicionar el nostre contingut, la nostra pàgina, doncs en un nivell o un altre. A partir d'aquí, com hem de treballar el SEO? Comencem per la part d'implementació, és a dir, el que hem de fer a la nostra web. Si no ho podem fer nosaltres, parlarem amb el nostre administrador web, amb la nostra persona que ens gestiona la pàgina web. Però principalment hem de tenir clar que necessitem una web que sigui usable i ubicable. Usable de cara als usuaris, és a dir, que un usuari pugui trobar allà fàcilment el nostre contingut sense perdre's. I ubicable és que fer un contingut que sigui trobable a través de les paraules clau, a través de la informació que donem i indexable pels cercadors. Un parell de coses que s'han de fer sí o sí. Si us heu posat alguna vegada a tafanejar, que hi ha darrere d'un codi font d'una pàgina web,
pues trobareu això, que és el que troben els cercadors. ¿Vale? Com a mínim, han de trobar un títol i després es posa una sèrie d'etiquetes, que es diuen meta, on posem aquesta etiqueta, les keywords, que són paraules claus que descriuen de què va la nostra pàgina web, i una descripció que permetrà al cercador també ubicar el nostre contingut. D'acord? O sigui, i saber de què. Saber de què parla el nostre contingut i ubicar-lo al seu servidor web. Abans, el que deia de les paraules clau, tenia molta importància aquestes paraules clau per posicionar-nos. Ara té més importància a l'hora d'indexar-nos. I crear un mapa del lloc web. Un sitemap és un arxiu XML que nosaltres enviem als cercadors, a Google, enviem a Bing, als cercadors a Yahoo, on vulguem aparèixer. I el que estem dient és quina ruta ha de fer el cercador per arribar als nostres continguts. D'acord? Aquests mapes hi ha plataformes online on fàcilment podeu generar el vostre propi site. Llavors, a partir d'això, us faig una pregunta aquí i també a la gent que esteu fora, que podeu escriure-la. La pregunta és si nosaltres, com a periodistes, com a generadors de continguts, si a partir del que hem vist ara, si creieu que hem d'escriure per les màquines o si no creieu que hem d'escriure per les màquines. Per exemple, creus que hem d'escriure per les màquines? Com hem de fer per les màquines? Perquè ho entengui. Per robots. Sí. Isa? Una mica. Tu ho creus? Vosaltres què penseu? Escriure per les màquines? I així sí. Responem? No encara. No sé si més enllà, si arriba alguna resposta. Sí, en Joan Carles, en Joan García Domingo en diu Joan García Domingo. Escriure per les màquines no, però tenir-ho en compte. Vale, pues, el que diu en Joan Carles seria la idea aproximada. És a dir, no hem d'escriure per les màquines. Finalment, el nostre usuari, a qui hem d'arribar és al públic. I el públic hem de començar escrivint bé, fent una bona narrativa, transmetent on finalment, si és una notícia, la informació, i si és un relat, hem de ser capaços de transmetre emoció. És a dir, no hem d'escriure per les màquines, hem d'escriure per les persones, però també hem de pensar i deixar un petit espai per com ens poden indexar aquestes màquines. Hi ha un altre comentari de Joan Miquel Fernández. Digues. Tenim un problema, tenim un sol micròfon i per tant hem d'anar combinant. Diu que ens ha agafat una psicosi per dirigir totes les estratègies per a Google. Considera que encara hem d'escriure per als lectors usuaris. Sí, totalment d'acord. Bueno, és el que comentava ara. Principalment escrivim pels lectors. Ara, hem de tenir en compte, si volem aparèixer a la web i que els lectors ens trobin, que hem de complir una sèrie de normes bàsiques. És on anem a parar ara. Second Page és l'aplicació d'aquestes normes bàsiques als continguts que hem d'escriure a la nostra web. Paraules claus. Hem de pensar en les paraules claus quan creem un contingut, no només en aquell espai que diu tags i els dediquem a omplir tres o quatre paraules claus, sinó també quan generem aquest contingut. Assignar una o més paraules claus i fer-les servir dins del text amb naturalitat i incloent altres paraules relacionades. El títol i la URL han de tenir aquesta paraula clau. Els títols, ni massa llargs ni massa curts. Recomanacions, més de 40 caràcters i no més de 70 caràcters. Si no, aquest títol ja no començarà a aparèixer sencer a les cerques. D'acord? Sobre el text, el que dèiem de les paraules claus, hem d'intentar que també aparegui en el primer paràgraf de la web. Llargada del text ha de contenir més de 300 paraules. Hi ha gent que recomana que els textos estiguin sobre les 1.500 paraules perquè es consideri un text
de qualitat. Hi ha indexadors, per exemple, l'apartat de Google, Google News, si tu generes un text de menys de 300 paraules ja no te'l mostra. Te'l penalitza directament i ja no apareix. Quan posem un vídeo i posem dues frases, allò no apareix a Google News. Els titulars, per estructurar les entrades, és a dir, per crear els paràgrafs i fent servir titulars petits, fem servir l'H2, que és la mida del títol, que a vegades us posa paràgraf. Depèn del gestor que feu servir, us posarà una cosa o una altra. I enllaços, el que parlàvem abans dels enllaços per cercadors, dins del contingut, també hem de ser capaços de posar enllaços externs. Primer, perquè l'usuari li donem l'oportunitat d'ampliar coneixements sobre aquest contingut i després perquè els cercadors també li donen valor. I també, molt important, les imatges han de contenir l'etiqueta alt que contingui la paraula clau del nostre text. Si aquestes imatges no tenen aquesta etiqueta normalment es posa a la descripció de la imatge. Què és etiqueta alt? Alt és l'etiqueta que el que fa és descriure la imatge. Quan tu et poses sobre una imatge amb el ratolí i apareix un quadradet amb informació, vale? Allò és el que troben els cercadors, és la informació que tenen ells de la imatge. Si tu només poses la imatge, no saben què hi ha allà. Això també va pels vídeos, per l'àudio. Correcte. Vale? Tots els continguts, com més etiquetats estiguin, millor. Vale? O millor etiquetats, eh? Només sinó millor etiquetats. I després, si som a la URL del contingut, també hem de ser capaços de posar la paraula. D'acord? A partir d'aquí ja tenim el nostre contingut fet i el que fem, anem a fer és la tasca de distribució dins de les xarxes socials. Com deia, la part d'estratègia la farem en unes altres sessions, que farà la Iuna. Avui el que farem és la part d'optimització, la part que hem de fer abans, vale? Perquè el nostre contingut millori en visibilitat de les xarxes socials. Per exemple, a Facebook, si aneu a Facebook Open Graph, s'estan rient per aquí perquè hi ha algun contingut relacionat que els fa gràcia. Vale, el que volem mostrar amb aquesta imatge, si aneu a Facebook Open Graph, us indica com ha de ser el codi perquè un cop enllaceu un contingut, pugueu escollir una imatge que aparegui, que us agafi el títol, la quantitat de text que vulgueu que aparegui, vale? Una sèrie de normatives perquè el contingut aparegui d'una forma que bueno, nosaltres vulguem al Facebook, vale? Optimitzable. El mateix que s'està implementant ja en molts llocs són els Twitter Cards, que és el mateix concepte. El que fem és afegir un codi, en aquest cas, un codi al nostre web per dir-li a Twitter que d'aquest contingut ha d'agafar aquest títol, aquesta imatge i aquesta descripció. Quan amplia el contingut a Twitter, automàticament al nostre enllaç apareix una imatge. Ara Twitter desplega automàticament totes les imatges, amb la qual cosa guanyem ja molta visibilitat. Les Twitter Cards han de ser prèviament aprovades per Twitter. Se'ls envia una petició, ells consideren que és òptim, i es tira endavant. Què més? Google Plus. Som molt passats amb Google Plus, sembla que no hi hagi ningú allà, però és molt important perquè Google Plus és Google i com li vol donar molta importància a la seva xarxa social, doncs fa tot el possible perquè tu posis continguts allà. Llavors, què és convenient? Bé, bueno, el que veiem pels algoritmes li dona, en aquest cas, molt de valor als més uns de Google Plus per posicionar, precisament perquè és seu i vol potenciar lògicament la seva marca. El que hem de fer per aconseguir un bon posicionament gràcies a Google Plus és omplir bé la informació de perfil de la nostra xarxa, hem d'omplir aquella part on publiques i linkar
Allà, on publiquem el contingut web, si és el nostre perfil, posarem la nostra web o el lloc on publiquem, i si és una pàgina corporativa, posarem la pàgina corporativa. Així com tots els enllaços que tinguem a xarxes socials. I després, al nostre web o al nostre blog, el que farem és associar aquell contingut amb el nostre perfil de Google. Com ho fem? Linkant, afegint, a partir, si és una blog o si és un blog o una web pròpia, posant aquí el nostre nom del perfil personal i el nom de l'autor, que seríem nosaltres, si és la nostra web, o si és un mitjà, posaríem aquí la pàgina d'empresa i aquí la persona que publica el contingut. Aquests enllaços han d'estar inclosos al nostre contingut. Ho vam fer a través d'una paraula, afegint l'enllaç o a través d'una imatge. D'acord? Finalment, és important, relacionat amb les xarxes socials, que a la nostra web hi hagi passarel·les entre les webs i les xarxes socials, és a dir, widgets, eines per facilitar la compartició, vale? Això ja molt més habitual i que tenim molt més interioritzat. No veig res. Ah, sí. Hi ha preguntes. Esperem al final i les fem totes, d'acord? Llavors, ara entrarem a veure algunes eines que ens permetran veure si estem aplicant bé totes aquestes tècniques de SEO. Per exemple, podeu anar a una pàgina com SEO Gratis. Aquí el que posareu és la vostra pàgina web. Per exemple, anem a posar la introducció. Analitzem la pàgina i automàticament ens està dient que la longitud de la URL és correcta, que la longitud del títol i el títol és correcte, 30 caràcters. Aquí ens dona la primera penalització. Ens està dient que a les metes que hem vist abans no hi ha una descripció. D'acord? I ens està donant aquí un consell. Aquí ens ho amplia. Aquí ens explica què és la meta de descripció que hem vist abans. Se recomienda usar una etiqueta de descripció que descriu el contingut. Tampoc tenen keywords, és a dir, el meta de keywords tampoc està complimentat. Aquí també ens donaria el consell i ens explica per què serveixen les keywords. S'està dient aquí que és recomanable utilitzar entre 6 i 12 paraules, vale, a la nostra web. Ens està dient que s'està fent servir correctament els títols. Aquest seria un títol gran, un títol mitjà i un títol més petit. D'acord? En aquestes mides és correcte. El que dèiem de les imatges. Hemos encontrado 18 imágenes en la pàgina. 6 no tienen el atributo alt. Amb la qual cosa, no sé què m'estan dient aquestes imatges i no sé el que són. El tant per cent de codi i text. Si és una pàgina amb poc text, te la penalitzarà. ¿Vale? Se sugiere agregar más texto a toda la pàgina. Et recomana trobar un equilibri entre codi i text. Que dèiem abans de les, com a mínim, 300 per un contingut, per una notícia, i 1.500 paraules. Els frames, si hem de posar frames perquè no hi ha un altre remei, els posem, però si no, els cercadors no troben el contingut d'aquell frame, posem el que posem. No hi ha flash, amb el flash tampoc trobaríem contingut. El favicon és la icona que es veu aquí dalt. I aquí t'està dient el número d'enllaços interns i externs. El que està recomanant és que no sigui un número excessiu. Un número excessiu considera més de 100 enllaços. Poden considerar un número excessiu. Després ens dona informació sobre el servidor, vale? Sobre visitants i el rànquing Alexa.
Amb això ja tindríem una orientació del que la nostra, si l'aplicació SEO a la nostra pàgina web l'estem fent correctament. Que volem aprofundir amb HTML i CSS. L'HTML és el codi que ens permet, que escrivim la nostra pàgina web, i el CSS és el codi en el que apliquem els estils a la pàgina web. No es preocupeu per aquestes adreces i tot això, perquè estarà penjat, vale? Podreu accedir. Amb aquesta eina, ara anem a provar la Generalitat i fem el check. Amb aquesta eina, en un principi ens dona una informació molt similar a què ens està donant el PageRank de Google, el posicionament, el tràfic d'Alexa, el rànquing en tot el món d'Alexa, la posició, les paraules més freqüents, i aquí baix la informació que veiem abans, millor explicada amb l'altra eina. Però aquí, si volem aprofundir, per exemple, si veieu això d'aquí, si cliquem, pel que fa al llenguatge HTML, per exemple, en aquest cas ens està dient que hi ha un error. Així ens permetrà corregir, en aquest cas, els cercadors ens està dient aquí dins, que en aquest script falta un atribut que és el tipus de contingut. Que és. Llavors, parlaríem amb el nostre programador, si no ho sabem fer, i li diríem que, sisplau, que afegeixi aquest atribut perquè els cercadors en trobin millor. D'acord? I si ho féssim amb el fuix d'estil, en aquest cas, ens diu que hi ha dos errors, que són aquests d'aquí, que són una sèrie de propietats que ell considera no vàlides i que també podríem corregir. Vale? Aquí també ens dona la informació per poder corregir-les. Aquí baix ens dona tota la informació vàlida del CSS de la nostra web. D'acord? És una mica més tècnic tot això. I després, si el que volem valorar és el nostre contingut, el que hem creat com a periodistes, la nostra peça periodística. Podem fer-ho, per exemple, a través d'aquesta eina que es diu Ranks. I el que farem és, per exemple, anem a la xarxa. Aquesta primera notícia, per exemple. Agafem la URL, ens anem aquí, l'enganxem. Aquí seleccionaríem una paraula clau, en aquest cas, per exemple, tèxtil. Aquí tenim l'inconvenient dels accents. És a dir, si volem analitzar alguna paraula en concret, doncs hem de fer-ho sense accents, perquè si no ens no detecta bé. No sé si ho escrivim bé. Sí. Aquí posem aquest codi. I ens comença a fer l'anàlisi del nostre contingut. Ens fa un anàlisi realment complet. Vale? A la part superior ens està dient que ahir com a molt pot analitzar 29.000 bytes i que allò hi ha més quantitat, cap problema, però aquí ja ens està donant el pes que tenen les nostres paraules dins del text. Sobre la paraula clau, si l'ha trobat o no dins del títol, de les meta o de les keywords, això és erroni perquè nosaltres tant el títol com els meta l'hem posat amb accent. Vale? Amb la qual cosa són aquestes petites mancances. O sigui que això en aquest cas no és que estigui mal fet, sinó que ho hem posat sense accent. I després aquí un llistat de totes les paraules del nostre text on ens indica la densitat
que apareix en el nostre text, d'acord? Les paraules i les frases. Ja tenim un primer anàlisi del nostre contingut. Després, ens està dient el total de paraules que estem fent servir, un total de 451 paraules, i qui no s'està fent a les xarxes. D'acord? Aquí ens hauríem de donar d'alta per tenir aquestes dades. No estem donats d'alta. Després, si volem aprofundir per cada un dels elements, és a dir, títol, capçalera, a la URL, els paràgrafs, per cada un dels elements s'està fent un anàlisi de les paraules que fem servir. També és capaç de dir-nos tota la quantitat d'enllaços que tenim a la nostra web cap a fora. Aquí s'està comptant el text i el de la columna de la pàgina. Vale? Està acumulant tot aquest total d'enllaços i la quantitat d'enllaços entrants a la nostra pàgina web. D'acord? I després és de Google Position, aquí no ens dona dades. És a dir, a partir d'eines d'aquest tipus també podem saber si estem optimitzant correctament el nostre contingut pels cercadors. Llavors, i acabem. El SEO no serveix per res si no hi ha darrere anàlisis web. I com deia que això doncs ho farem en una altra sessió. Si apliquem tot això però després no som capaços de mesurar quin impacte té el nostre contingut a la xarxa, doncs és com si estiguéssim donant pals de sec. I una pregunta que es formulen tots al SEO, i ara us explicaré per què, és si Google vol acabar amb el SEO. És una pregunta molt recurrent. A partir d'una... Ara veurem un vídeo que fa referència a un paràmetre d'analítics que són les paraules clau que rebem de la cerca orgànica de Google. És a dir, saber a partir de quines paraules la gent que fa cerques a Google arriba al nostre contingut. Aquestes paraules, Google ens dona unes quantes i hi ha un percentatge que cada vegada és més gran que diu not provided i se les guarda per ell. És una informació que ell, sota l'excusa dels usuaris i és privada, no l'està donant. Vale? Això per la gent que fa SEO és molt perjudicial perquè no saps com arriben al teu contingut a través de les cerques, sobretot per la gent que fa estratègies offline. És a dir, si tu fas marketing, si tu fas una campanya publicitària, pots fer-te una idea de si aquella campanya ha impactat a través de la cerca de Google. Gent, si està provant, si està fent una cerca d'aquell contingut o d'aquella marca que jo estic fent la campanya. Per què fa Google això? Hi ha moltes teories. Una, i segurament és la més encertada, és que anem a parar Google Ads, que és l'eina que hem vist al principi de tot, que ens permet comprar paraules, on sí ens dona tota aquesta informació. És a dir, pagant, passant per caixa. D'acord? I per acabar, i relacionat amb això, i espero que amb el que hem après avui doncs pugueu una mica entendre aquest vídeo. És una mica friqui. Sí, encara està recant una posada. Sí. Ara si sóc capaç d'enxerar el vídeo. Oh, si no, buscarem. Ara. No. Vaig a buscar-ho. ¿Cómo has dicho la película? ¿Un hundimiento? El hundimiento. Sí.
Bueno, ara sí que podeu anar preparant, si voleu. Les preguntes. Això és un anunci, oi? Sabeu que, perdoneu, és que he posat un que no és. O sigui, ja... Estava bé. Sí, estava bé, doncs perdoneu perquè no. Aquest que l'han de dir. Està, bueno, és un altre vídeo. Disculpeu, perquè si ho veig que hi ha publicitat i no tindria gaire sentit. Bueno, el vídeo que ve a reflectir és bueno, el que dèiem abans, que això de l'estratègia de Google per variar l'estratègia de màrqueting i adequar-la en no la trobaré. Ja ho veus. Anirem a YouTube directament. Si voleu anar a fer preguntes, jo aprofito. Ja deies que havia preguntes, Núria? Disculpeu. És aquest, Get out of here! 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 Get out of here!
Vale, ja està. Una mica així que el vídeo, no? Una mica... Però bé, espero que l'hagués volat. A partir d'aquí, el que ens quedi per... de preguntes... La que havia formulat a mitja sessió en Joan Miquel Fernández de Cugat.cat és aquesta. Quan es refereix a l'estructura de les entrades de l'etiqueta H2, es refereix, per exemple, dins de la notícia, un paràgraf on el text o el titular. És el titular. Bueno, el titular gran va amb l'etiqueta H2 i el que podríem dir titulet, és a dir, aquell títol més petit que posem per, dins de les notícies per diferenciar els paràgrafs, estaria fet en H2. No sé si teniu preguntes per aquí. Sí, jo, de la imatge, amb allò de l'alt, encara no entès. És una cosa que és manualment. Repeteix la pregunta, sisplau. Sí, em pregunta per l'alt de les imatges, l'atribut de les imatges que permet que Google trobi el contingut. Depenent de l'editor que fem servir nosaltres, doncs tindrem un espai o un altre per afegir aquesta informació. Vale? Normalment és el camp de descripció de la imatge. Quan tu puges una imatge al teu editor, hi haurà un camp on tindràs per posar un títol, per posar una descripció i per posar etiquetes. O sigui, aquella informació del complir. No serveix només pujar la imatge i deixar-la ja amb el nom de l'arxiu que hem pujat, perquè no estem donant aquesta informació. No, no ho has de posar jo. És després, quan es transforma en codi, aquest és l'atribut que serveix perquè els cercadors ho trobin. Però nosaltres, a l'hora de fer la notícia, de pujar la imatge, no hem de posar la nota, no hem d'escriure o així. O això es fa automàticament. Pregunta del Gavi Barragán. Les paraules claus han de respectar majúscules, minúscules, accents, etc.? Les paraules claus, si van dins del text, han de respectar l'estructura del text, si han de ser majúscules, majúscules, amb els accents si ho porten lògicament, i en l'espai on únicament es delimita paraules clau, aquell espai de publicació on diu tags i hem d'afegir paraules clau, doncs, és indiferent perquè les trobarà igualment. Jo les escriuria correctament.
Més qüestions? Jo vull preguntar als cercadors que van posicionant les pàgines. Dius que la important, o sigui, que una de les coses és la qualitat del contingut i la importància amb els enllaços entrants. Són els enllaços que nosaltres posem a la web? Aquests són els enllaços... Em pregunten sobre la importància dels enllaços entrants dins dels continguts que publiquem i si els enllaços entrants són els que posem nosaltres. Els que posem nosaltres són els enllaços de sortida i els entrants són els que aconseguim quan a altres continguts ens enllacen. És a dir, si algú que està parlant sobre un determinat tema troba que el teu amplia la informació i és un bon contingut, l'afegirà dins del seu, o una pàgina web l'enllaça perquè és un contingut relacionat, o per les raons que siguin, creuen que és interessant per al seu públic i ho posen al seu web. Aquests són els continguts entrants. Com pot ser aquesta relació d'enllaços entrants? Amb una de les eines que hem vist, em pregunten com ho podem veure, amb una de les que hem vist aquí, aquí ens deia la quantitat d'enllaços entrants i de... Vale? I ens, per exemple, o podem fer una cerca també per URL per veure... Podríem trobar on està publicat el nostre web. Hi ha eines també que fan això. Pues si no hi ha més preguntes, jo demano disculpes pel tema del vídeo, que la cosa al final ha sigut una mica... També hem tingut algun problema d'àudio durant la sessió que hem intentat anar a resoldre i crec que al final hem pogut més o menys salvar-ho. Què passarà a partir d'ara? Doncs que rebeu immediatament després de tancar aquesta sessió una enquesta. És molt breu, us demanem, sisplau, que ens la respongueu per poder millorar de cara a properes sessions. També rebreu en les properes hores un enllaç on, com explicava el Quique, us portarà a una pàgina on hi ha tota la informació relacionada amb aquestes sessions de formació, tant la d'avui com les anteriors. En concret, també trobareu, en la que us enviarem, tota la sessió d'avui, tal com ha passat en vídeo, perquè ho pugueu reproduir quan vulgueu. Faig un parèntesi perquè en Joan Miquel Fernández ens envia una altra pregunta, aprofitant que encara estem dins de l'horari, te la trasllado, Quique, diu que sobre el tema de vídeos, nosaltres, a Cugat.cat, moltes vegades no fem descripcions massa llargues perquè molts vídeos queden contextualitzats per si sols. Deies que el text hauria de tenir unes 300 paraules per ser ben indexat. Alguna recomanació? Jo sí que afegiria aquesta informació. És a dir, queden contextualitzats per si sols quan has vist el contingut o quan has arribat o si coneixes el context, no? Entenc? O quan ja has vist el contingut, però si hem de pensar també en facilitar que arribi als altres, jo no dubtaria, o aprofitant, no sé si hem fet prèviament algun guió relacionat o algun text per ampliar la informació de forma escrita, sense cap mena de dubte. Però aquí a les xarxes posen, apliquem una mica el sistema que s'havia de fer, que és per poder posar molts vídeos, no ho podem fer, 300 paraules, 30 línies de text, i també tenim aquests textos molt reduïts perquè entenem que la gent entra per veure el vídeo. En aquest sentit estem fent mal fet per... Estem fent mal fet per cercadors. Ara, de cara a l'optimització de la feina, em preguntàvem si es pugen molts vídeos, a veure què havíem de fer. És qüestió de valorar, optimitzar també la teva feina, lògicament, si has de pujar 10 vídeos, doncs hauràs de posar menys. Depèn dels recursos que tinguis. Jo estic explicant el que reclamen els cercadors perquè ells t'indexin correctament. Després, en funció de la particularitat i els recursos de cadascun, doncs t'adaptes més o t'adaptes menys. Normalment, quan treballem un tema, tenim documentació escrita. Bé, jo vinc de ràdio. Potser a la tele no s'escriu tant, però normalment... És a dir, és un contingut que és aprofitable i readaptable per la web. La recomanació és fer-ho. Si no es pot, lògicament, llavors escollim bé aquelles paraules clau i posem-les.
Bé, doncs com us deia, rebreu aquest mail amb tot l'enllaç, amb tota aquesta informació. També us enviarem demà un certificat d'assistència tant per als que heu vingut presencialment com per aquells que ens heu seguit online. Dit això, només apuntar-vos que la setmana vinent la sessió que tindrem la farà la Trini Gutiérrez, que els que la coneixeu l'heu vist abans passar per aquí perquè estava mirant com ho fèiem. La Trini parlarà, no en aquest cas de xarxes socials, com hem fet aquestes tres sessions, sinó dels criteris bàsics a l'hora de fer un reportatge televisiu, especialment pensant en aquelles entitats doncs, que utilitzeu aquest gènere sovint per als programes la setmana o per diferents programes contenidors que es fan a la casa. Moltíssimes gràcies, Quique. A vosaltres. Moltes gràcies també a tots els assistents i ens retrobem aquells que vulgueu. Rebreu la invitació, els que ens vulgueu acompanyar en properes sessions, doncs ja ho sabeu.